Hola i benvinguts a l'Ara Digueu. Avui fa 2 anys que vam estrenar aquest canal de poesia en català. I ara que ja tenim més de 50 vídeos publicats, creiem que és un bon moment per explicar el perquè del canal, què hi podeu trobar i quins criteris hem tingut en compte a l'hora d'escollir autors i poemes. El nom del canal és Ara Digueu Poesia en Català i el vam triar com a referència i homenatge al poema Inici de càntic en el temple que Salvador Espriu va escriure l'any 1965. Quan aquest poema es va publicar per primera vegada, portava 2 ratlles de dedicatòria. La segona ratlla no s'ha modificat mai i diu «Homenatge a Salvat Papasseit». Però la primera deia exactament «Perquè Raimon el provi d'entonar». I sí, tots sabem que Raimon ho va fer, i amb gran encert. Salvador Espriu va modificar aquella dedicatòria en les edicions posteriors. Des de llavors hi podem llegir a Raimon amb el meu agraït aplaudiment. Tot això ho dic perquè sempre he trobat molt suggestiu aquest detall de com el poeta, amb aquesta dedicatòria i invitació, semblaria que hagués volgut dir «Aquest poema només serà complet si es converteix en un cant». L'inici de càntic comença així. Ara digueu, la ginesta floreix, arreu als camps hi ha vermell de roselles. En els versos centrals hi llegim «Però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa». I el poema acaba proclamant amb convicció i contundència «Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble». El nostre objectiu és precisament recordar i reivindicar una colla de persones que van contribuir de manera molt decisiva a salvar-nos els mots. Per això hem recollit i posem ara a l'abast de tothom un ampli ventall de poemes que van ser escrits per aquesta gent fa entre 100 i 200 anys i que són avui dia molt desconeguts i de vegades poc menys que introbables. Com hem fet la selecció? Primer de tot, hem limitat la tria als autors que en podríem dir moderns de domini públic. Moderns, perquè partim del segle XIX i prescindim dels segles anteriors, i de domini públic, que vol dir no subjectes a drets d'autor, és a dir, parlem d'autors que van morir fa 80 anys o més. En conseqüència, l'època que tractem és sobretot la del romanticisme, la renaixença i el modernisme, i només alguns autors del noucentisme i dels moviments d'avantguarda de la primera part del segle XX. Segon, els poemes que he seleccionat m'agraden per la seva qualitat literària, unida a la capacitat de commoure, de cridar l'atenció, de fer reflexionar i sovint també d'aportar un determinat interès històric o documental. Tercer, sempre presento els poemes sencers. Per dir-ho més clar, no em salto mai uns versos o unes estrofes perquè no m'acabin de fer el pes o perquè em semblin massa extensos. O sigui, que o considero que un poema el puc salvar sencer o el deixo de banda. Quan es doni algun cas excepcional, quedarà expressament explicat. Sobre la presentació dels poemes. Donem prioritat absoluta a la paraula. No hi volem introduir ni música, ni fotografies variades, ni filmacions. Només una imatge que representi l'autor o autora o que s'hi relacioni directament i el text reproduït de la manera més fidel que ens ha sigut possible. Segon, he volgut respectar al màxim les poesies tal com van ser escrites i publicades, sense canviar o corregir errors lingüístics ni falles de qualsevol tipus, que n'hi ha i de vegades molt evidents. I també, per descomptat, he volgut mantenir les variants més locals. Tot plegat ens mostra, podríem dir, un retrat de l'època ben real i gens idealitzat, en el sentit que hi podem veure les vacil·lacions i els defectes que presentava la llengua després de tantes dècades de menysteniment i de prohibicions. Altra cosa és l'ortografia, que presento sempre regularitzada. Només m'he permès algunes llicències que a mi em semblen perfectament raonables. Tercer, la numeració es correspon amb l'índex amb el qual treballem. O sigui, que per un cantó els 3 primers dígits indiquen l'ordre cronològic per anys de naixement i quan en un mateix any van néixer diversos autors, aquests van ordenats alfabèticament. I, per altre cantó, els 2 dígits finals indiquen la numeració dels diversos poemes seleccionats de cada autor o autora. Així doncs, encara que quan publiquem no seguim cap ordre i fem salts endavant i endarrere, sapigueu que seguim aquest índex de referència. Us animem a visitar les llistes de reproducció i a veure com el conjunt va prenent forma. La pretensió de l'Ara Digueu és de fer una antologia sonora i escrita força àmplia
i segurament una mica informal, d'aquest període que us he dit. L'Ara digueu el fem l'Andreu, imprescindible a la part tècnica de gravació i d'edició, i qui us parla, Albert Monclús, que m'he encarregat de la selecció dels autors i dels poemes i de posar-hi la veu. Soc del Segrià, per l'accent ho dic, llicenciat en Filologia Catalana. Vaig treballar alguns anys en editorials i he estat catedràtic d'institut fins a jubilar-me. I res més per avui. Moltes gràcies pel vostre interès. Si us plau, no deixeu de subscriure-us al canal i de compartir-lo amb tanta gent com se us acudi. I si us ve de gust, feu-nos arribar algun comentari. Esperem que ens visiteu ben sovint. A reveure.